Què tal? Benvinguts, benvingudes a Enigmes Pendents, tot i que avui és diumenge. És diumenge, són les 9 del vespre del dia 12 de juny de 2022. Com esteu? Espero que estigueu bé. Espero que estigueu bé, que hagueu passat un bon cap de setmana. Sé que heu suat, és normal, perquè fa calor, fa molta calor, però, ja veureu, avui us tenim preparat un plat que crec que és magnífic, que podreu degustar. I és més, que esperem que participeu, perquè avui és el dia en què podeu tirar moltes, moltes, moltes preguntes per tractar un tema que ens ha portat de cap des de dilluns passat, com és el cas de la noia de Portbou. Però per fer-ho, no estaré sol, avui tinc dos companys de viatge. Primer de tot, donem pas al senyor que té una emoticona 19, Jacint. Avui és 19. Perdó, disculpes si m'he equivocat de dia. Perdonin. Ens acompanya el meu company de viatge i que també té emoticones al meu canal, el senyor Xavi Gorro. Molt benvingut. Molt bones. Què tal? Doncs bé, com estàs tu? Bé, aquí, entre el Bio a Santimillan i les eleccions andaluses. I no estàs mirant el Girona? Sí. Vale. Sí. A veure si el Girona puja o no puja. Bueno, el Girona de bàsquet ja ha pujat. Al final ha passat? Sí, bueno. Els estudiantes. Bueno, ja està bé. Xavi, coses. El més important de tot, estàs content amb les teves emoticones? Sí. Bueno, no estar-ho. Saps que ja n'hi ha moviment i tot, de teves? Sí, hi ha tràfic. Com els tazos, no? Els 90. No, però va en sèrio, hem fet emoticones que es mou el teu cap. Sí? Sí, ja veuràs. No sé si tu les tens disponibles, però ja hi són. A veure, abans... No estic subscrit. Ah, clar. Abans, però recordeu això, que heu de marcar el cor, i si marqueu el cor podreu xatejar aquí amb nosaltres, és completament gratuït, i després hi ha una estrelleta, marqueu l'estrelleta, si teniu Amazon Prime, us podeu subscriure gratuïtament al canal. Mira, en Jogo l'acaba de penjar. I què us permetrà això? Doncs... no tenia anuncis, fer watch party si tenia emoticones com aquestes tan xules que us està ensenyant en Jogo. Jogo, benvingut. Gerard, benvingut. Neus, benvinguda. 19 Shields, 89, benvingut o benvinguda. Som una gentada, és un diumenge, no entenc el que ens està passant, però benvingut sigui. Com benvingut és el convidat d'avui, que em sembla que us sonarà una mica... Senyores i senyors, donem la benvinguda al nostre convidat de luxe d'avui, que és el senyor Enrique Gómez. Què tal, senyor? Molt bé, bona tarda, bona nit a tothom. A veure, senyor Enrique, ja l'hem vist una altra vegada a Crims, parlant d'un dels casos que vostè va investigar, com és el crim de... o no crim, de la noia Portbou. I vostè em va dir, m'agradaria comentar algunes cosetes del programa, que van quedar una mica així difuses, i avui el que farem serà una mica això, no? Sí, jo, si us sembla bé, explicaré així per sobre la feina que hem fet a la Guàrdia Civil, perquè sembla que no ha quedat prou clar, i doncs això és interessant, perquè la gent pugui dir pues, com ha anat la història. Doncs, carta blanca, si en Xavi té alguna pregunta que la faci, si jo vull fer alguna puntualització també la faré, i després la gent pot anar fent preguntes i anirem mirant quan les anem llançant. Però sobretot que primer faci una primera versió a l'Enrique. Molt bé, pues, això ja és notícia, ja fa temps que realment això per les mitjans i a més ja l'heu vist. El dia 4 de novembre de 1990... nos truca la Guàrdia Civil de Portbou que tenia un cadàver d'una noia penjada d'un pi. Nos diuen que ells ja avisen al jutjat de guàrdia i que anéssim cap allà. Nosaltres això ja sabem com funciona, els agents ja és d'immediat truquen al jutjat, després si no creia alguna cosa truquem nosaltres, la policia judicial, i ells el que fan és acordonar la zona. Mentrestant, no arriba la comissió judicial, que és la Guàrdia Civil, la policia, el metge forense, etc. I doncs, nosaltres, com a policia judicial, depenem directament dels jutges i dels tribunals. No depenem de res més, per acotar una mica. I no depenem del metge forense. El metge forense, som col·legues,
si me permeten l'expressió, som els companys de feina, intercanviem impressions, ells ens diuen coses i nosaltres intercanviem i discutim el que tenim a mà, si és un suïcidi, si és un crim o el que sigui. I, però, depenem directament del jutge. Correcte? O sigui que el que diu el metge forense, que m'ha trucat a mi, que no va, que deixa d'anar-hi, que hagi arriscat, que hi ha curves, que hi ha el que sigui, això és una cosa, lo sento molt, senyor forense, però ho ha d'arreglar vostè amb el jutge. Perquè a mi no m'ha trucat, més en més si em truca i em diu això, el primer que li diré serà, senyor Lacazzi, ara truca al jutjat. Sí, sí. Jo he d'informar al jutge, això és correcte, no cal més història. O sigui que queda clar que ell a mi no m'ha trucat. Bueno, qui us presenteu? Qui us presenteu aquell dia? Ets tu i un company teu? I un company meu. Ens presentem allà ja tenim dos agents, un caporal i un guàrdia civil, uniformats. Uh-huh. Jo, quan surto de Figueres, quan marxo en el cotxe, per l'emissora, truco al quartel, me donen l'indicatiu de la parella que estava allà i parlo amb ells. I llavors li pregunto, ja anem parlant, què ha passat? Doncs pues mira, una noia que està aquí penjada d'un pi i bueno, ja estem aquí a la zona. I jo les indico, ja, ells ja ho saben, però parlem, com deia jo abans. Hi ha algun vehicle per aquí al costat? Hi ha alguna cosa? I dic, no, aquí vehicles no. El que hi ha és unes tendres de campanya i però estan a uns 40, 50 o 100 metres del lloc on se troba el cadàver. I jo les dic, presteu atenció, si s'aixequen o el que sigui, perquè, esclar, jo pensava que se farà soroll, i només normal, si estan dormint, que se desperten, no? Si se desperten o el que sigui, no s'identifiqueu, per si no fa falta alguna cosa. Vale, i doncs, anem pujant, arribem allà, està la parella, està el jutge de pau amb la seva secretària i, com és normal, me dirijo al jutge, a l'ordre de senyoria, estamos aquí a su disposición para lo que nos ordene. Porque para mí es igual el juez de paz que el de instrucción. Porque el juez de paz estaba comisionado por el juez de instrucción. Y entonces, claro, a veces hay que entender que un juez de paz a lo mejor es un carpintero, a lo mejor es un albañil, y bueno, a lo mejor no está muy... Això no ho sabia jo. Em semblava que un jutge de pau era un rangló inferior, però que es dedicava a això. No, qualsevol ciutadà pot ser jutge de pau. Això mateix. Si no té... I a més, això és una bona pregunta, perquè jo, a les reds, els tuiteros per ahí, han dit unes coses, i jo per mi que és que amb tot el respecte és per la ignorància, que no passa, que no és que siguin ignorants, ignoren el que estem tratant. El jutge de pau pot ser qualsevol, a més és molt bo, no te demanen cap estudi ni res, que tinguis bona conducta, que siguis un senyor del poble i que siguis, bueno, que facis la teva feina. Vull dir, llavors pot ser un bomber, pot ser un pagès, pot ser el que sigui. Hòstia, o sigui que jo puc anar a l'Ajuntament i dir que vull ser jutge de pau? No, tu no pots anar. Surt una convocatòria i després hi ha una... I més a més, la convocatòria es fa a l'Ajuntament, i sí. L'Ajuntament és el que fa les votacions. A triar el ple. Per triar el que és més... És que les hem millor ells. Així ja no surto segur, ja ho deixo. No? Ja veig a venir que a mi no m'agafen. Ha de ser una persona que estigui integrada al poble i pues, és una persona que ja té coneixements de lo que és la judicatura. Això, pues, mira, pues, molt millor, no? Perdó. Bueno, doncs, per nosaltres és igual. Jutge de pau i me diu, bueno, mira, és el que tenim vosaltres mateixos. Uh-huh. Vale? I doncs, què fa la Guàrdia Civil quan arriba a Sis? El primer que hem de fer és inspeccionar la zona. Però sempre inspeccionem la zona més propera al cadàver, perquè el cadàver s'ha de baixar d'allà. Ja, per respecte, s'ha de cuidar aquella persona perquè no deixa de ser-hi una víctima. Sí, sí. Perquè no és. Perquè si nosaltres tenim l'obligació de protegir a un delinqüent, de la cosa de la gent, patatín, patatant, doncs molt més ho tindrem d'aquesta persona. I doncs el que hem fet és
fer una expressió monocular proper al pi, i després, una vegada inspeccionat la corda i inspeccionat per sobre el cadàver, lo descolguem de l'arbre. Perquè hi ha un periodista que sap molt d'investigacions, que és el periodista Ramon, allà de Portbou, que ha dit, no, no, és que dejaron los campistas los eutracos para lo último. Claro que sí, perquè no és aquest el protocol. I clar, a més... El que es diu en el programa, i això en el xat també ho han dit, que a Crims es diu que la Guàrdia Civil no es va donar compte que hi havia uns campistes fins al cap d'una estona. Sí, home, no, és mentira això. Això no és veritat. I ara t'explico l'estratègia policial. L'estratègia policial, el periodisme pot tenir la seva, jo tinc la meua. Perquè jo, i ara l'explico. Ells diuen, és que els campistes, com és que no han escoltat la noia, la víctima caminant? Mira, normalment, si veieu, quan se fan les operacions d'alto risc, que s'entra en una vivienda o d'allò, sempre se fa a les 5 de la matí, perquè és quan tens el son més profund. Vale? I si aquestes nois han arribat a les 3 i han quedat dormits, pues nosaltres suposem si ha utilitzat el tren, ja m'estic adelantant a l'altre capítol, que m'enteneu, pues coincidia que he arribat a les 6 de la matí, vale? I doncs que és l'hora quan estan dormint a tope. Vale. Parlant d'ací a tope. I doncs, diu la gent, no hem escoltat la noia, però nosaltres, jo volia saber a veure què feia aquells nois. I quan no s'han despertat amb la quantitat de gent que voltava per allà, és que estaven dormint. Vale. O no? Té lògica, sí. No, no, lògica no. És que diu el periodista aquest, amb rialles que diu, encara no s'han donat compte, diu que no s'ha despertat la Guàrdia Civil. Al final, home, clar, al final, perquè hem de començar per un puesto, no? Per un lloc, no començarem per los... No començarem... I més a més, volíem despejar tota la zona, perquè una vegada que ho despertéssim, com si no pogués passar res. Vale. A veure la reacció, a veure on miraven. Perquè a vegades l'expressió d'una cara ens diu moltes coses. I doncs, si ens despertem a 50 metres i veu una noia allà penjada, a veure, la vale. reacció és diferent. Vale? Fins aquí, això. Bé, bueno, què fem? Fem una expressió ocular de la noia. No tenia. Els botons, tots perfectes. No tenia senyals de rastre, si diu. No havia brutícia d'estar a terra. No tenia les butxaques, les tenia perfectes. No hem trobat res de trencat. O sigui, això semblava perfecte. I per què? I molta gent diu, inclús em diu una senyora, una periodista, ostres, Enric, és que estava molt ben pentinada. I diu, bueno, i? Què té a veure, això? Que estic ben pentinada. Home, és que l'ha pentinat algú que l'ha penjat. Home, no ho sé. Hòstia, ser molt és... rebuscant, no? No, no, no és rebuscant res. Això és simplement de tonteries. Vale. A més, a no ser-hi, jo l'explico. Hi ha gent que se maquilla, se pentina i se posa la millor roba per penjar-se. Això ho he sentit jo. No sé si és cert o no, però... Sí, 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 sí que la posen, sí. La posen per penjar-se. Després me diu, la posen o se posen qualsevol cosa, no? Uh-huh. Inclús se posen a vegades un mocador al coll, no sé per què. Ja. No ho sabem. Perquè... Bueno, és igual que treure les ulleres la gent que suïcida, que salta. Ah. Clar, clar. Dius, això, per què? Això, i ara no anem a les sabates. No anem a les sabates. Tema sabates. Les sabates ben col·locades, anem per punts. No l'hem preguntat per què ha posat així les sabates, no ho sabem. Però us explicaré un cas. Perquè a mi m'agrada molt aprendre de coses que han passat. Mm-hmm. Perquè pot ser un altre semblant. Estic de vacances a la Corunya, ja era Guàrdia Civil, amb una aldea, som 50 vins, i ve una veïna cridant, la Maria, la Maria, la Maria, la Maria, el pozo, el pozo, el pozo, el pozo. Vaig cap allà amb el meu germà, era una veïna que ja s'havia intentat suïcidar dos vegades,
i s'havia saltat al pou, de peus al pou. El pou no tenia prou aigua i no s'ha suïcidat, o sigui que no, no, hem arribat a temps. I tenia les sabates col·locades a l'entrada del pou. I li diu la senyora que havia vingut a missa, Maria, ponte les zapatillas. ¿Por qué te has quitado las zapatillas? Le dice la otra. ¿Y tú por qué has mirado en el pozo? Dice, he mirado en el pozo porque vi las zapatillas. Sí, sí. Lo dicen como señal. Aquí como señal. ¿Entens? Sí, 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 sí. Hi ha una altra gent que deixa notes, diuen que en suïcidis del 18 al 40% sempre deixen una nota. I una cosa molt important és que el 80% de la gent que se suïcida, això són estadístiques a nivell mundial, un any abans ha anat al metge. Per temes físics o per temes psicològics? Per temes psicològics. Vale. Això és important, ja que allò que ara ha sortit tot allò. Bueno, doncs, en un principi, allò semblava un suïcidi. Jo he dit a Crims que en un principi semblava un suïcidi sense descartar altra cosa. Sí. Això és normal, tu comences investigant un suïcidi i després no sabes el que te pots trobar. I doncs, el primer que han fet, tallar la corda i baixar aquella noia i treure-la del joc del conflicte, perquè la gent ja s'anés i per agafar-la, per portar-hi el cadàver. Una pregunta, això de tapar-la amb un llençol entenc que és per ètica o pel que es vulgui, però això està ben fet? De tirar un llençol damunt d'una víctima quan està penjada? No, això és una barbaritat. Això és una barbaritat. Per això ho diria, i ho dic més bé, perquè si algú vol escoltar, ho pot tenir en compte. Si escolteu a Catalunya Ràdio, la primera gravació que han fet, Catalunya Ràdio, sí, perquè diuen que no sortiria només que Catalunya Ràdio perquè era un suïcidi que no interessava. El senyor Ramon diu que el fet de posar-li, de cobrir el cap, era per poder fer les fotos i anar cap a Girona. I, home... O sigui... Però una cosa, o sigui, no la cobriu vosaltres? No. La cobreixen els periodistes. El senyor Ramon, diu, quan no l'ha avisat, vaig a per allà corriguent i junt amb un senyor del poble, un policia que ja, pobret, ja no és aquí, però ja no en parlarem d'ell, l'hem tapat el cap per jo podré fer les fotos i anar cap a Girona, perquè si no, no me deixaríem publicar. Això l'ha dit ell, no ho dic jo. Ojo al dato. Inco se diu, he voltat per la zona i m'he arribat a 2 metres del pi. Que no es pot. No es pot. Això és un altre. Perquè està contaminant la zona d'allò. Una cosa, no es podia, ara no es pot. O sigui, ara, bàsicament, fa un perímetre i ni la premsa ni ningú pot entrar. A l'època entenc que tampoc. Tampoc, home, això és normal. El que passa és que un dels problemes que tenim quan anem a 6... a un crim, són els periodistes. A sobre, i vinga. I a vegades que no pot ser. No pot ser perquè no. I ells pensen, el senyor Ramon diu, trec el meu carnet de periodista i a investigar. Home, a investigar allà. Home, senyor, això no s'ho pot fer. I després encara va un altre, posa la manta per sobre. O sigui que allà han trepitjat 4 o 5 persones. I un d'ells era comissari de policia. No sé, d'allà de Portbou. Això ho diu Ramon. Ho diu Ramon. I inclús ho diu Ramon una altra cosa molt greu. El que passa que serà mentida. Diu que ell ha dit un policia que el fet de veure la noia era perquè una mica més avall del pi hi havia un nen plorant dintre d'un cotxe. I quan han fet la volta el nen ja no hi era ni el cotxe. I què podem pensar? No, no, hòstia, no. És que tiene, com ha dit Federico Trillo, manda huevos. El que passa és que això serà mentira, segur, perquè jo mai he escoltat, en els 32 anys, que l'existència d'aquell cotxe ni d'aquell nen. Però vosaltres imagineu que fos veritat això. Pots pensar, ostres, jo penso. I li diu el policia, jo el fet de mirar és perquè he vist el nen plorant mirant a la muntanya. Com si fos un testimoni, no?
Home, un nen ve un testimoni. No, és que imagineu vosaltres que en aquell cotxe, que n'és un conductor, s'ha penjat la senyora i jo me voy. Sí. És que has d'anar al tanto amb el que se diu. Però ja dic, per mi, és tot tema periodístic. És tot allò de voler sortir. Perquè no s'ha de tocar res. No s'ha de tocar res de res, de res, de res. I a més una cosa, jo apunto al periodista, si diu que era per fer les fotos, pots fer les fotos a la noia i que se la vegi a esquenes, no tens per què tapar-la. Pot fer les fotos on vulgui. No deve de fer les fotos. Si és una mica honrat i si és una mica d'aquella forma, és a dir, humà, no té tanta pressa per fer les fotos ell. Exacte. Sí, sí. Això jo, és la meva forma de pensar i no ho diré d'una altra manera. I ha dit unes coses tan greus que no té explicació. També dic que el fet d'anar allà a trepitjar pues, tampoc no ha perjudicat res l'investigació, també és cert, però la podia perjudicar. Que inclús jo li dic a un periodista que em diu a l'atura, és que els austriacs, que després ja anem pels austriacs, i si els austriacs tenen una documentació? I dic jo, ostres, i si la té Ramon, que ha voltat per allà al costat de la noia? I diu, home, un periodista... Oh, no, periodista, per a mi és igual que els austriacs. Per això dic que no s'ha de trepitjar res. S'ha d'esperar. I més allà no estava al mig del poble. Perquè mira, us diré una cosa, des del punt de vista humà. Si aquest periodista i el policia tallen la corda, baixen la noia i la tapen amb una manta, diria, mira, hola tus huevos, com perdó. Amb l'ànim de protegir-la. Sí. Això. Però ha sigut amb l'ànim de fer les fotos, sí, i anar corregint cap a Girona. Això l'ha dit ell. Mm-hmm. I després encara ha dit també que no sé, ell o un altre que ha arribat un altre i estava allà a la Guàrdia Civil i les trec la meva documentació, m'identifico, ja puc fer les fotos, sí, tu mateix. Com diguem que la Guàrdia Civil s'ha desentès del cadàver. I això no me lo crec. Jo no me lo crec, sincerament, no me lo crec. Perquè la Guàrdia Civil havia hagut un corporal i un agent i saben de sobre el que han de fer. Però, bueno, això, cadascú, pues, la sort que ha tingut, ho dic sincerament, que si no trobo jo fent les fotos, aquell se posaria allà al costat de los sortejats i no sortiria d'allà mentre no acabés la d'allò. Pues sí. Vale? I ara m'hi diran, home, és que ja veus que la Guàrdia Civil als anys 30, no? Tu m'estàs dient que li fota canya als austriacs. Que sóc massa tou. Sí, sí. O reben tots o no rep cap, perquè hem fet el mateix. Això també es diu en el programa Deixa Veure, que la policia, que la Guàrdia Civil no va actuar bé perquè aquests nois no van, els va interrogar, de manera, això es diu en el programa, de manera molt lleu, i que no se'ls requisa els datos, o sigui que no els agafa els datos i, per tant, aquests tios poden desaparèixer i no es poden tornar a investigar. Fals. No, fals això. Bueno, però, no, jo dic que això diu el programa, sí. No que sigui tot mentit. Perquè el programa diu moltes coses, però vamos a veure. Allà, mira, us diré més coses encara. Això no havia de dir, però ho diré. Mira, a la Guàrdia Civil, a l'hora d'investigar, jo suposo que té prou experiència per saber el que hagi de fer. I quan identifiques a un senyor, per exemple, aquests senyors, tant pots parlar amb ells tranquil·lament com una cosa pot acabar a tiros. A tiros. Al Ripollès, aquell mateix any on allà abans, dos del Grapo, sí, estan a una pensió, els porten cap al quartel, com, igual que els austriacs. I quan arriba al quartel, la noia es treu la gorra i a tiro dintre del quartel. Han matat els dos. O sigui que una identificació pot acabar on sigui. Mm-hmm. Per això aquí està la part proporcional. I si nosaltres entrem, i a més aquells de Camp de Manol, també havia estat a una tenda de campanya, també. I jo no entro a una tenda de campanya assomant el nas, hola, com estàs? No. Jo entro com he d'entrar. I una vegada que veig que són nois, pues, guarda l'artilleria, per dir-ho d'alguna manera, i ja parles amb ells com s'ha de parlar. Perquè no s'ho pot dir la gent així per un morro. A més,
Hi ha una altra gent que tots coneixem, que s'ha d'anar, estaven vigilats per la Guàrdia Civil, per la policia, CNI, Pegasus... Sí, sí. Inclús Trapero tenia un plan. I s'ha ganat. I per què s'ha ganat? Perquè no hi havia, no havia motiu per practicar la seva detenció. I per què hem d'aplicar amb els austriacs una forma diferent? Perquè és molt fàcil dir, ara, diu la ciutadatura, han sigut molt tous, molt tous. Què se pot entendre per tous? Aquests nois se les ha identificat, se les ha registrat a les motxilles, allà. S'han portat a l'aquartelament, i l'aquartelament s'han recetat de dalt a baix. Quan ho dic de dalt a baix, és de dalt a baix. I a la noia l'ha registrat una dona d'allà del quartel. Però les coses s'han de fer bé. I una vegada que fas això, veus que no saben res, no tenen antecedents, no hi ha una base de delinqüència nostra, de la policia, mirem a Àustria, si tenen a través del consulat, truquem a Interpol, tampoc ho tenien res, i doncs no deixes anar, no pots fer una altra cosa. L'han fet un petit seguiment tot aquell dia, s'han anat i s'ha acabat. I això, com ho diu, és que no m'hi han fet quatre preguntes, com ho saps tu, que l'han fet quatre preguntes. On eres tu? L'han fet moltes preguntes. El que passa que han posat a l'informe? Doncs pues, el més mínim, perquè nosaltres ja tenim la informació que ens diu aquells senyors. I si després d'això s'ha d'arribar a un altre estat de les actuacions, quan si anem al tribunal allà el dia del judici, ja direm moltes coses que té el mateix valor, té més valor que el de l'atestat. Una pregunta, vale. Enrique, quines preguntes li vau fer, així pel damunt? Home, el primer que li preguntes és normal, documentació, d'on sous, què feu aquí, a què heu arribat, teniu antecedents, això se li pregunta sempre, per veure la reacció, i després se li pregunta si havia vingut alguna persona més amb ells. Diu, no, hem vingut nosaltres sols. I se l'ha preguntat, jo he parlat amb ells amb l'alemany d'aquella època, no es tindrien perfectament, i després se l'ha pres declaració. I inclús me sembla amb un intèrpret, ¿vale? El que passa és que falta molta documentació a les diligències, però jo m'acordo d'això perfectament. I doncs, torna a dir el mateix. És que, a veure, que m'hi digui algú, com s'ha de fer? Com ho faria ell? Lo lligaria allà al quartel? Sí, clar, és que si no tens cap prova no pots retenir una persona. No, home, espereu. Se fas una detenció molt ràpida i després estan implicats, ho has cardat tot, per un defecte de forma, Per qui pregunten si les preguntes les vau fer per separat o junts? A veure... S'ha fet per separat, home. Sempre se fan les preguntes per separat. Sempre se pregunta per separat perquè pues, hi ha una contradicció. Això és el més elemental que fa la policia. ¿Vale? Allà, quan ho despertem, hi ha un diàleg amb tots, però quan va al quartel se pregunta per separat, home. Vale, vale. I els nois, el que l'ha passat, s'han assustat molt, perquè és normal. Tu veus allà... A més, quan un austriac, un alemany, escolta criminal policai o polis, ja saben que no és el policia d'aparcaments de cotxes, saps? Amb tot el respecte. Saps què t'ho vull dir? Sí, sí. És com aquí, si entra un dels geos amb la cara tapat, o t'entra un grup d'intervenció de qualsevol policia, vale? No és així. I nosaltres hem intentat treure la informació. I sabia, i jo suposo jo, que sabem interrogar i sabem fer les coses, portem molts d'anys, i a més en aquella data. I hi ha algú que diu per les reds, és que la policia, la Guàrdia Civil, estava pendent del País Basc. Aquest senyor, amb tot el respecte, o senyora, estan pendents de tot. Era quan a Catalunya hem tingut els atemptats més greus que ha provocat ETA. Sí. I per cor. Sí, sí. Mira, just per fa tot. Anys. Quartel de Vic, i per cor, 40 i pico de morts. Cap a davant el que us explicava jo, explosius, per espolla. I què passa? I a més, jo, encara que sigui, no havia de dir-lo jo, venia dels serveis d'informació i de policia judicial de treballar cada dia amb el pitjor que volta
que volta per l'Empordà. I doncs jo crec que estava suficient preparat per preguntar-li a uns nens que estan allà de vacances. I si no, els pares que tenen fills, a veure que si els agradaria que anessin a Itàlia de vacances i que no truquen, mamà, papà, mira, que el carabiniers no tenen aquí detingut. De què has fet? No fer res, mama. A més, no ho treu del cap, que perquè un senyor que té llibertat no té res que veure. Àustria està aquí a dos, està a 1.500 quilòmetres, pràcticament com d'aquí a la Corunya, que hi ha 1.300. Això no té res a veure. I és més, un any abans, o en, uns mesos abans, us ho explicava l'altra vegada, que havíem detingut, havíem trobat una noia a la Junquera, amb mort violenta, i hem tingut a l'oficina el seu company davant nostre. I tenim un 90% que podia estar implicat. I l'hem deixat anar, sense dir-li res. Per què? Per portar bé la investigació, per reunir totes les proves abans de la detenció. Hem anat a Itàlia. El fiscal ha vingut a la Junquera i hem condemnat aquest senyor a 40 anys de presó en Itàlia. Això que se vagi a Itàlia, que se vagi allà d'allò, no passa res. Perquè a Itàlia hi ha policia. A més, això és una feina de l'Interpol. O sigui que, en part, ja va bé, a vegades, deixar-los lliures per seguir-los la pista. Inclús. Perquè allà jo no em puc adelantar. I vosaltres imagineu-vos que hagin practicat una detenció il·legal. Ho diu l'atura. Vinga, va! Si practiquem una detenció il·legal, l'endemà el punt d'avui fa festa dels diners que fa amb la publicació. Perquè és així, home. És així. A veure, jo crec que aquí a Espanya tenim una policia democràtica, no? Sí. I recordeu-vos, la proporcionalitat. Sí. La proporcionalitat. A mi ve un senyor, educadament, xerro amb ell, no té res, perfectament. Però ve un senyor de actitud violenta, o jo sospito que està implicat, i doncs, pues, què he de fer? La meva feina. En el programa el que deixa entendre, que ja queda clar que no va ser així, eh? Però que era això, que en aquesta gent la veu interrogar lleument, i que els diu, vinga, va, circulen. I no veu agafar ni els datos, ni els noms, ni res. Bueno, doncs... Pues... Això és el que l'entén del programa? Sí, perquè són molt llestos el programa, són molt llestos. Quan l'han passat al programa als austriacs, quan ha anat allà al registre a mirar, diu, només que tinc el nom i el cognom de los nois, se veu el programa austriac. Sí. I el senyor Jacinto, l'he ensenyat jo la federació completa de los chicos, jo li amo chicos perquè per mi són chicos, i de la xica, data de naixement, cognom i cognom, fetge d'expedició i fetge de caducitat. És veritat o no, Jacinto? No només això, sinó que també hi ha les adreces, la zona on te viuen, hi ha tota la informació per trobar aquestes persones en cas que passés alguna cosa. Veus, te lo agradeixo, perquè se lo dic jo, diu el gallego, se li inventa. No. Soc testimoni, doy fe... que ho he vist. Jo, com també, que encara estem en l'expressió ocular, com també pots donar fe de l'expressió ocular d'on parlem del pi. Sí. La forma que ha pogut pujar i que ha pogut baixar. Val? I deixar-se caure del punt de pollo. I això, si us fixeu, mai s'ha parlat en crims. I jo, en crims, mira, la primera vegada, de dues primeres vegades, m'han deixat fer un relapte, com està fent ara, la segona m'han interrogat. Ja pensava jo així, ostres, prendré un abogat, perquè aquesta gent... Perquè, per explicar això, que us estic explicant de vosaltres, tres vegades. Perquè volien que diguessi el que ells volien. El que ells volien. I jo no puc dir això, ho sento molt. Si hi ha algú que pensa de l'altra manera, però jo he de dir el que he dit. I després també ens han dit que no s'havia mirat prou. Aquells polistes de Portbou, només que feien referència als clubs de la Junquera, sabeu quants puticlubs
hem trepitjat preguntant 17 puticlús, la província de Girona. I si no, us ho conto. En aquella època, les fotografies, als dos dies les tenia la Tura. La Tura, les tenia la Tura al seu despatx, o al punt d'avui, als dos dies, per publicar-les als diaris. En aquella data, a Girona, érem 2.000 guardes civils, que són molts guardes civils, eh? I doncs, hi havia quartel de la Guàrdia Civil, a Portbou, a Llançà, a Roses, a Figueres, a Besalú, a Peralada, a Bàscara, el Sant Pere Pescador, l'Escala. Hi havia quartells per tot arreu i estan distribuït les fotografies i s'han penjat allà a l'entrada del d'allò. Teníem trànsit. L'ús de trànsit portava la fotografia, però segur que ho preguntava. Però per què no ningú ha vist res? Perquè no hi era, la noia. No hi era, home. No s'adona compte aquesta gent. Si tu pots buscar el que sigui, però si no hi era, no ho pots trobar. I més, les fotografies, als 14 dies, ja estava la fitxa necrodactilar, ja estava a criminalística a Madrid. Hem enviat a totes les comandàncies de Catalunya i a la quarta zona, a Barcelona, tot l'expedient. I d'allà lo distribueixen a les companyies, a los puestos de la Guàrdia Civil. I per això deia, que a mi jo no estava ben dit, que ho havíem fet perfecte. Jo crec que el que hem fet, ho hem fet perfecte. D'altra manera, ara si hem deixat de fer alguna cosa, ja no se diu perfecte ni imperfecte. L'hem deixat de fer. De fer. Però jo crec que el que hem fet el que hem pogut. Hem col·laborat molt amb el programa. Enric, una pregunta abans. Ara parlem del programa. Se li va fer anàlisi toxicològica a la noia? No, no se l'ha fet. Això ja ho deixo per la part del forense. El forense no l'ha fet perquè ell ha considerat que no se feia, que no era necessitat perquè era un suïcidi, i més a més, hi ha això ho diu ell, eh? Diu sí, ell al programa. Que, bueno, com ho tardava 3 mesos, pues, que era molt complicat. Veig que per aquest forense el complicat és tot. Se tarda 3 mesos, però tarda 3 mesos, no? Dic jo, no sé. Això ja és cosa d'ell. Però també reconec que, és clar, quan tu fas uns anàlisis, els envies al laboratori, suposo que l'has dit el que busques, m'entens? Vale. Perquè jo fa un anàlisi i surt negatiu i tampoc encertes, saps què t'ho vull dir? I més a més, en aquella data tampoc hi havia tantes drogues, això de marres que estem parlant, saps què t'ho vull dir? A més, després hi ha una altra cosa, que això ho sabreu al final. Bé, no ho puc... No, sí, mossega la llengua, que després ve TV3 i ens pica la cresta i... Perquè, mira, per atracar te fa falta pistola, un gabinet. Si no, te para, per exemple, fan falta moltes coses. Això ho explicaré en l'altre tram, que serà d'on de considerar pues cadascú que pensi que està amb el seu dret. O sigui, Enrique, una pregunta. Al següent capítol apareixeu tant tu com la Cathy per donar la vostra versió? Jo sí, la Cathy no sé. Vale. Suposo que sí. Però bueno, a veure, jo hi ha una cosa que... El seu seria, és igual. Si això... És com si jo vaig a declarar... És com si tu vas... Aquest programa, en aquest aspecte, és com si tu vas a la Guàrdia Civil a prendre declaració, o sigui, nosaltres te prenem declaració perquè t'has implicat en una història o com a testimoni, després tallo i presento al jutjat el que a mi m'interessa. Bueno, ja sabem que... Sí, d'acord, ja t'entenc. Que no dona el temps, no dona per fer tot d'allò. Però a vegades, si tratem de l'assumpte, estem parlant, perquè jo sincerament, ho he fet com si fos policialment igual. Perquè a mi, que aproveu que hi ha una muntanya, que hi ha moltes barques, que hi ha hippies, que l'aigua de la d'allà està salada, doncs mira, què vols que t'hi digui? Jurídicament no m'interessa per res. En aquest sentit, eh? En aquest sentit. Bueno, i més preguntes? O us explico, perquè jo explicar-vos més, totes les investigacions que hem fet ha sigut aquestes. I després com funciona la Interpol? La Interpol és una organització de policia que tracta tot el criminal. Està allí a Lió, a França,
hi ha sessions, ella distribueix la informació, per exemple, aquesta noia, per tot Europa. Espanya ja la teníem, per exemple, i és feina d'ells. Estic segur que si jo vaig, imagineu-vos vosaltres, que jo vaig a Itàlia amb 4 o 5 homes, i ho la trobem. Però a Itàlia no hem anat. Ja, clar. No m'entens? Però aquí a Espanya hem fet tot el possible i tot el protocol que se pot fer. I després la Guàrdia Civil, hi ha una altra cosa molt important, que pensa que l'hem deixat així la noia aquí. L'any 2001, quan teníem ja la base d'ADN, la Guàrdia Civil de Figueres i de Girona no ha fet res. De Madrid no s'ha ordenat que anéssim a treure les mostres. Això vol dir que de Madrid tampoc s'havien descuidat d'aquest, perquè tens la documentació, veus que te l'ha ensenyat. Entens? Sí, sí, sí. O sigui, que això no és un invent meu. I lo de l'arbre, lo de l'arbre, de pujar i baixar, sí, i deixar-vos a caure. O sigui, l'efecte, allò, dir que és possible que fos la mecànica que ha utilitzat per penjar-se, això, si agafes les mides, és fàcil de... possiblement pot pujar. Això ho descartat. I després nosaltres, els dos o tres dies, hem tornat allà. Hem pres... ostres, com pot pujar? I se pot pujar. Perquè mira, del terra a l'última branca on estava lligada la corda, sí, hi havia al voltant de 3 metres. La branca que sortia, o dos, que sortia, que podia ser punt d'apollo, estava a 1,20 m de terra. La noia midia 1,75 m. Ja et dona. Quan tu te poses de peus allà, aixecar els braços, i són 50 centímetres més. Sí, sobrava. Però la meva pregunta és, com ho va fer? Va tirar la corda? Com la va lligar? Perquè, clar, només amb un punt d'apollo... A veure, jo no sé com l'ha fet ella. D'aquesta... Jo sí que diré com ho faria jo. Com? Me faig el nus del coll. Sí. Primer, puxo. Sí. I una vegada que estic a dalt, perquè el pi és molt més prim. Una vegada que estic a dalt, faig això i lligo la corda de dalt. Nosaltres, què fem nosaltres? Fem un càlcul, pensem, ostres, aquesta persona ho pot fer? No és el mateix una persona de 20 anys que una de 60. Sí. Aquesta, o no? Sí, sí, sí. Llavors, aquesta senyora, aquesta noia, aquesta xica, tenia 1,75 m, atlètica. Feia esport perquè, ho diguem, de com tenia les mans. Explica-ho als callos, perquè aquí sentim mil versions dels callos d'aquí. Jo tinc la meva teoria, que jugava a tennis. Podia ser perquè a vegades, mira, quan diuen que el que habla demasiado i cree que està en pressió de la veritat, el problema lo tiene después quan tiene que explicarla. Després venen els problemes. Perquè me sembla que una muntat a cavall. Pot ser de tenis. Vale. El que dius tu. Me sembla que no ha muntat a cavall. És que si hagués muntat a cavall, tindria marques a les cuixes de turícies. Home, si hagués muntat a cavall, lo sabria l'alcalde de Ponferrada. Per? La germana, cony. La germana, no? Enteneu? Sí. Va, ja està. Un altre... I després... Digues. Vale. Doncs, jove, atlètica, les mans les tenia fortes. I doncs, puja tranquil·lament. No vull dir que ho fes així, però és, si no hi ha cap a punt de poll, més que aquest, doncs és el normal. Me diu alguna gent, i com és que ha quedat de cara a la... al pi. Heu vist pujar algun d'esquenes al pi? Al pi se puja de front, d'esquenes, sí, puges de front i t'has deixat caure segons has pujat. Perquè si dones la volta també seria impossible. No seré mal nut. Era el més senzill del món. Era el més senzill del món. Però sempre he dit, podia ser un nut mariner i se m'ha anat el de mariner perquè jo he sigut mariner durant 4 anys. I doncs,
a la marina hi ha els vaixells de pesca que se fan nuts. I m'ha sortit així. I alguna cosa s'ha de nuts. Era el més senzill que se podia fer. Però bueno, això no vol dir res. Cadascú fa el nut com la va bé. Però i la corda? D'on te surt la corda? Ah, la corda l'hem de preguntar a l'Anna Ponsí, que diu que l'ha agafat d'una barca. Però tu creus que era corda... Tu creus que era corda de barca? No, era una corda que pot ser de moltes coses. Però l'Anna Ponsí diu, en una entrevista que l'han fet a la ràdio, que l'ha agafat d'una barca. Espero que m'expliqui un dia, perquè he parlat molt amb ella, i m'ha invadit que l'he agafat d'una barca. Perquè és... Sí, això del programa s'insinua de que aneu a mirar a la, al moll a veure hem si, mirat, si, Xavi, Xavi, si no trobeu Xavi, res. Xavi, hem mirat el moll, hem mirat Empura Brava, hem mirat tota la província d'aquí de l'Empordà, hem mirat a dalt a baix. Teníem la Guàrdia Civil del mar, però si hi havia alguna cosa que estava per allà, hem mirat per vosaltres, imagineu-vos. Perquè tu, perquè hi ha una cosa molt interessant. Dia, hi ha una cosa molt interessant, perquè a vegades les coses no surten com han de sortir. Mira, en aquella època, a Portbou hi havia 200, havia al voltant de 200 guardes civils. Són uns quants, eh? I llavors allà a la duana, perquè hi havia els normals, hi havia el fiscal. Allà a la duana hi havia guardes civils permanents. I l'hem preguntat, ostres, heu vist una noia baixar del tren? Per si acaso ha vingut el tren, que això del tren ja m'ha passat també, ja se m'ha anat una mica a l'olla. Ja ho parlarem després. Va. I tampoc l'han vist, eh? Perquè això a vegades, les coses, nosaltres, al CSI no surt tot quadrat. Sí. Hi ha els de crims. Però després, la realitat no. Mireu l'Ester López de Valladolid, ha mirat amb drons la UCO, Protecció Civil, i l'ha trobat un senyor caminant. I la corda, imagineu-vos, dic jo, que baixa d'allà d'on sigui i ha trobat al costat de les escombraries, que eren les 4 o 5 de la matí, una corda. No ho sabem. O, espereu, i se l'ha portat d'Itàlia. Dic d'Itàlia perquè ja han dit que era italiana. Sí. No ho sabem. Això no ho sabem. Una pregunta. Quan s'emet que s'ha trobat un cadàver, es passa a l'Interpol, l'Interpol no va comparar les desaparicions que hi havia hagut per Europa a veure si coincidia? Home, jo dono per fet que Interpol farà la seva feina. Jo tampoc l'he preguntat a Interpol. Però no, jo el que sí sé que de la Guàrdia Civil de Madrid ha sortit la documentació per Interpol. I l'Interpol funciona, home, perquè l'Interpol... la Guàrdia, ho deia la Guàrdia, som els dolents, però ja tota Europa no. Són policies de 194 països. Això és perquè algú ho agafi a la seva manera, saps? I després, si la noia puja allà apujant-se amb la branca per pujar-se i tal, sí. Aquí pregunten molt com és que no va deixar cap rastre. Bueno, algun diu, d'on són les ferides? Jo he pujat a molts de pis, ha viscut una aldea i no, sé, no queden ferides a pujar al pin. Les ferides te les fas si caus, cap avall. Allò és el que te fan les ferides. Per pujar un pi no has de deixar-les d'allò. I doncs per pujar igual ha llançat la corda, ha pujat i amb la roba pues no, i el pit tampoc no ha de quedar una cosa i no ha de quedar marca. Això, nosaltres d'això no hem vist res. I no ho estic dient ara. Lo hem dit fa 32 anys, que consta a l'atestat. Com bé, el forense, que no dono per fet, que els peus estaven nets, i ve aquell periodista i diu que havia fang. Bueno, allà ell. O sigui, que tenim versions contradictòries de com tenia els peus aquesta noia. No, contradictòries no. A veure, contradictòries no. Jo dono més valor al forense que el senyor... Periodista. Ramon. Periodista. No, jo, perquè el forense, home, és el forense, amb tots els respectes per raó. I jo no he vist res, no he vist totalment polit. Perquè diu molta gent, ha caminat. Com diu el forense, com diu el forense austriac. Ostres, doncs mira què cosa, que ha caminat. No has vist tu, des d'Àustria, que caminessi? Qui ha dit que ha caminat? Tenia les sabates al costat del pi. I normalment, al costat dels pins, la terra és ferma
I no queda res, perquè, perquè la tramuntana, i el Portbou fa tramuntana, se porta la, la brutícia. Almenys, almenys és el que nosaltres examinem. I les sabates tampoc estaven brutes de res, no? Perquè, mira, per penjar una persona, primerament has de tenir un motiu. I després, a l'altre capítol, ja saldran més coses. Saldran més coses. Perquè has de per fer una truita fa falta temps. Sense temps. Diguis, no diguis trencar ous per fer una truita, ja cinc que tan pura. Vale. Que no estem fent spoilers, tranquils que no farem spoilers. I després, perquè aquí hi ha coses, en aquestes coses el que s'ha de dir és la veritat. I si tu dius la veritat d'un principi, jo quan estava a l'acadèmia, quan hem fet l'acadèmia, ens diu un capità, escribir-lo tot, anotar-lo tot, aquell paper té molta memòria. Uh-huh. I és veritat això. Perquè jo ara miro, jo, i no ho he dit fins ara, però ho he de dir perquè ha arribat un moment, s'han dit les coses pel seu nom. Quan parlem de Luther, aquesta noia, i dia que era Luther, que no podia arribar a ser mamà, no consta l'acta, a l'informe de l'autòpsia. Jo, que diria que anava sense depilar, és mentira, estava depilada, no consta l'autòpsia. Ho enteneu? I m'ho estic inventant ara per justificar. No. Que mira l'autòpsia. L'informe de l'autòpsia. L'autòpsia se fa davant del jutge i te llegeix els drets i les obligacions que tens. Que s'ha descuidat? No ho sé. No ho sé, però... I ara, si es vol... Sabíeu com ho lligo jo l'autor de Luther? Com? A la meva manera. Quan han fet la... Quan pensàvem que, sobretot la Tura, que és ella el que ha fet tota aquesta investigació, que aquesta noia podia tratar-se de la noia de Badajoz, sí. Vale. Ja abans de res, el forense. No, puede ser. No puede ser perquè no... la d'aquí estava les nòrdiques i aquesta noia no estava depilada. I les noies, els senyors d'Espanya se depilen, home. Bueno. Jo ho dic. Vale? L'any 1990 jo no sé el grau de depilació de cada zona. Jo sembla que és una cosa, sí que és veritat, però bueno, cadascú se depila a la seva manera. Saps? Exacte. Per entrar per aquí. Però ell ha fet això com... Que no. Se semblaven les fotos, sí. Teníem les empremtes, perquè aquesta noia havia tingut un problema a Tarragona, teníem les empremtes i fora. Assunto aclarado. Després ve el tema de la noia alemanya, que havia desaparegut el mes de gener del mateix any. I aquella dona tenia dos nens. Havia sigut mare, dos nens. I diu la Cathy, no pot ser, perquè la d'aquí tenia un úter, ta. Sí. També sempre dient el contrari. I al final no hi era tampoc les empremtes. I jo pregunto, senyor Lacazzi, com és que no has posat això a l'acte? T'has descuidat? T'has inventat una altra? No ho sé. Jo no ho sé. A l'acte no consta. A l'acte no consta. Jo no puc fer, que és un home honrat. Però... I hi ha més coses que tampoc ha posat a l'acte, que ja les diré a l'altre programa, que si, això sí que és greu. Si no l'ha vist. Això sí que encara és més greu. Enrique, ah, et donarem ja un sofà perquè quedis aquí directament. No, és que estic dient, perquè arriba un moment que ja has de dir la veritat perquè se sàpiga la veritat. I sabeu per què? Sabeu el que em sap greu de tot això? Em sap molt greu. És que avui en dia, com vosaltres digueu, amb els mitjans que tenim, la seva família, suposo que està escoltant el que estem dient, o per almenys el de que ningú l'escolta, i dirà, ostres, què heu fet vosaltres? Encara hem de fer patir més aquesta família? Amb coses... No estic justificant res, perquè a mi el de Luther, doncs jo podria dir, sí, és veritat, i doncs tenia una depressió i s'ha penjat. No, jo estic dient el que hi ha.
I no estic dient ara, ho hem dit ja abans, perquè l'acte està feta del dia 6 de setembre. Hi ha altra cosa important també. Normalment les actes se fan a l'endemà, a la matí. Normalment l'havia de fer el dia 5. L'ha fet el dia 6. I per què ha tardat tant? No ho sé. No ha anat al jutjat a dir al jutge, senyoria, jo ayer no he ido a, no pude ir a Port de la Selva, hi ha alguna cosa d'expedient o hi ha algo. A mi, si me lo demana, també se lo porto. Per què no? És que som molt amics, no tenim res en contra. Però la canalització és aquesta. I jo dono per fet que ell cada dia va al jutjat, cada dos dies o cada tres, i allà està tot, i no ha de fer cap instància perquè jo arribo al jutjat i miro, vull mirar l'expedient, aquí no tens. Però bueno, això ja és cosa que és cosa del forense. Però a mi que no me digui, que no me digui que m'ha trucat a mi, que jo no he anat, que a mi m'ha dit... No, això és totalment fals. Primerament, que no m'ha trucat, i segon, que no és correcta l'actuació aquesta. Perquè a mi me diu, jo no vull, vete tu, tràeme-la a mi. Home, és una pena, ja dic que és una pena. I després la gent, mira, l'altre dia, això és un lassos petit, l'altre dia me trobo tres senyores i me diuen, ostres, Enric, que enhorabona, que surts molt guapo allà a lo de Crims. I diu, però una cosa que te volíem preguntar, qui l'ha robat? Qui ha robat el cadàver? És veritat, sí, que ja deixen clar que ha desaparegut. Sí. No, no, però home, però espera. Qui ha robat el cadàver? Jo, ho ha robat el Bardalet i la Tura. Ho han robat. I diu una, és veritat, perquè he vist el Bardalet amb una escala una vegada ja penjat, que ha sortit parlant d'aquesta... I la Tura sempre parla d'aquesta noia. I és veritat el que també és, diu la Cazi, que se l'han robat. Sí, això sí. Ho dic pel que pensa la gent, saps? Ja l'he explicat que no ha passat a sis, sinó que allà, a més la Cazi sabe bé, l'ho he dit d'aquesta manera, que ha sigut el sollargat del cementeri, el que sigui, que l'ha tret perquè passen els anys, i la treu i ja està. I després hi ha una altra cosa, perquè ens dona la sensació que aquí a l'Empordà o a Espanya només que tenim aquesta cadàver. I això se fa cada dia. Això de treure d'un nítxol i passar-lo per l'altre, això se fa cada dia. Sí, però la Cathy puntualitzava que siguent un cos embalsamat, sí, també pot ser. Tindria que aguantar més on estigués. També té raó. Però també m'hi diuen a mi els de Crims, ostres, i no s'ha guardat la roba. Si guardéssim una roba de tota la gent, sí, clar. Doncs igual, des del punt de vista sanitari, seria un problema. Per això és per fer-nos reflexionar que aquests tipus de cadàvers se poden tractar d'una altra forma. Per posar-los en un puesto a part, o posar-los en d'allò. Perquè per un mes haguéssim arribat a temps. Que de totes formes, jo crec que està al 100% identificada i encara falta les gestions que farà la Guàrdia Civil. Una pregunta també. Ha sonat, durant, em sembla que el seu programa es comenta, un cotxe que va aparèixer per allà, com abandonat. Tu en saps alguna cosa? Sí que sé, també ha sortit ara, no sé per què. Bueno, això té explicació. Això té explicació. Té explicació perquè que surt ara. Perquè, esclar, en un principi és un cotxe abandonat, el van tret d'allà, estava, em sembla, a 400 metres, ja hi havia estat a centre del poble, i ara aquest senyor pot dir, ostres, italiana, pot lligar una cosa amb l'altra, saps? Però normalment un cotxe, quan és un cotxe al carrer, no, a duanes no el treu així d'un dia per un altre. Això fa un acte d'abandono, això no... Però, no sé, el que sí sé, perquè amb la literatura, hòstia, és que jo l'he dit a Crims que això podria tenir importància. I jo la literatura, és clar que no té, se pot investigar, veure què ha passat amb el cotxe. I Crims l'ha dit que no, perquè no li interessava, perquè si entren els italians, surten els austriacs. I aquí no ha d'entrar ningú, hem d'entrar tots. No sé si m'he explicat bé o no. I tant que t'has explicat bé, jo crec que ho hem entès tots. M'he explicat perfectament. Llavors entrem tots, investiguem tots a una. I ser honrats. Ells han identificat la noia perfectament. La Guàrdia Civil ha fet tot el que ha pogut. Jo, també em diuen per ahir que només que hem investigat els retirats, jo també estic jubilat.
i també ha fet el que ha pogut. Heu vist alguna, en un moment que han sentit la Guàrdia Civil no s'ha entregat tot el que tenien, han golbarat en tot? No. Doncs pues tampoc és correcte. I a la senyora Tura, i a la senyora Marta Freixenet, que estava allò davant, a la, quartel, a la comandància de Girona, farà 2 anys, quan l'hem entregat tot, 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 tot el que teníem. I això també se pot dir, no? Sí, sí. El que sembla que no passa res, que la Guàrdia Civil ja tenim desgràcies i mèrits de sobre, saps? Que t'ho vull dir, que no va d'aquí. Però jo veig la intenció d'allò. Més preguntes, va. Què volia dir? Lo de la Cassi, que es queixa de que no havia rebut les fotos de l'escena del crim. Això és cert? Com, com? Que la Cassi va dir que ell no ha rebut les fotos de l'escena del crim fins ara. És que aquest no és el protocol, ell no ha de rebre res. Jo no puc enviar-li. Si tu eres el meu jefe, tu eres el jutge, el Xavi és el forense. Jo no els enviaria al Xavi, els enviaria a tu, que és el protocol, el sello d'entrada. I després Xavi, i després tu que eres el jutge, ja miraràs. I si veus alguna cosa que no te quadra, perquè aquest tema s'ha parlat, el que t'he dit abans, no s'ha parlat res del jutge, quan el jutge no pintarà res. I el jutge, si ve alguna cosa rara, se reuneix amb el fiscal, nos reuneix a tots i diu, nois, aquí hi ha una contradicció, què us sembla aquí? Això és com funciona, eh? I porto 30 i escaig d'anys fent sempre el mateix. No sé, aquell diu, i a mi, perquè aquesta era la conducta, perquè ja, per fet, si a mi me los demanessi, però, espera una cosa, no ha anat a Portbou, perquè estava a la carretera malament. Vale, perfecte. Ha fet l'autòpsia, ha deixat... Hi ha coses que no surten a l'autòpsia. Això està comprovat, també. Sí. Bueno, i doncs, no és digne... No me podeu trucar si falta alguna cosa? Si li fa falta? O és ell un dios de l'altre món? És que no ho entenc. Me podeu trucar. Mira una cosa, jo, després del primer programa, ha parlat una periodista i estava molt emprenyat. Perquè he dit, precisament, que em feia vergonya com s'havia fet el programa. Pues Carles, a Porta, m'ha enviat un WhatsApp. Enrique, ho pots dir, això, o no ho pots dir? Sí, no sí, vull sí que... el director del programa m'ha enviat un WhatsApp i entraré jo. I diu, hòstia, mira, el director del programa, per mi, em perdó, què collons ha tingut? Que és un home d'anar per casa, com diguem. I què passa? El forense no podeu preguntar? És que no l'entenc i ja està. I com no puc entendre, perquè jo sé com funciona el mecanisme, eh? Perquè tu se dius a un jutge, jo no vull perquè està la carretera mala, el jutge envia un metge del poble o pot comissionar a un de Figueres i té l'obligació d'anar-hi també. O va a Verdalet, o va a Patatín, o va a Patatat. Clar, però algú pot dir, aquest senyor pot dir, jo no vaig perquè no m'ha donat la gana? Home, si sóc jo el juez, no te vas, però te vas a la calle. Te vas a la privada, bueno, a treballar. Dir-lo, pots dir-lo, però les conseqüències... Tu imagina't tu. Jo sempre me poso amb la pell dels demés. Tu eres el jutge. I em dius, Enric, has d'anar a Vilamalla a fer una gestió. Diu, mira, senyoria, jo no vull. I no vull, punto. Que me la traguen aquí el cadàver, al tanatori. Tu què faries? Doncs jo m'enfado i dic, a veure, tira pa allà, sisplau. Si no, doncs... Pues, sí, bueno, ja t'entenc. A la calle. I ojo, eh? I ojo. Espera una cosa. Ara no tinc la legislació aquesta. Però això, cuidao, eh? De sacato. Sacato, de desobediència, de negació d'auxili... Ojo, és que esperem-vos una cosa, hi ha una cosa molt d'allò. Nosaltres, tu, per exemple, vas a veure per la calle, pel carrer, i t'agafa un policia, i diu, Xavi, Jacinto, ven pa acá que vamos a hacer una red de reconocimiento. I tu, que jo vaig a treballar, senyor, és que jo no vull que... Has d'anar-hi, si no, taca, taca. O sigui que tu has d'anar-hi, que ets un ciutadà, i ell no ha d'anar-hi, que és un d'allò. I a més hi ha altra cosa, és que me surt del meu forma de ser, del meu forma de parlar. Mira, quan anem a l'aixecament d'un cadàver, va el cotxe de la funerària, el cotxe normal, anem nosaltres,
va un empleat de la funerària, que d'aquest dia era el senyor Jaume Sastre, que surt una foto jo amb ell, allà al costat del Pi. Vale? I el Jaume Sastre tenia un Porsche 944, i era moltes vegades amb la cat fumant-se un puro. No, no passa res. Per això que digui que... a veure, jo no ho entenc. No ho entenc. I moltes vegades, si no tens cotxe, no pots anar-hi, va un cotxe de la Guàrdia Civil, ho porta. O quantes vegades, que és de tots la Guàrdia Civil, no és... La Guàrdia Civil no és nostra, és de tots. I moltes vegades, quan havia de pujar a mig del bosc, que no podia entrar un vehicle normal, els patrons, que és normal, això. O sigui, que excusa no té cap. I me pregunten al programa, aquella baixa a l'interrogatori. Me diu, Enric, és la carretera de Portbou és perillosa? I diu, bueno, pues, com a totes les carreteres. I diu, és perillosa o no? Volia que jo m'enfrontés amb la CACI. I no m'enfrontaré amb la CACI. A mi m'has de venir de front a preguntar-me. I jo li he dit, totes les carreteres són peligroses? Jo m'ha fotut, jo he tingut un accident a Empuria Brava, a l'avinguda de Jaume I, a l'alçada del Portofino, i ja es prené, eh? Sí, sí, una cosa no ens receba amb l'altra. I ve un camió, m'ha portat per mig, 9 dies a l'hospital, 8 mesos de baixa, amb lesions en acte de servei invalidants. He continuat treballant 10 anys més. Paco, ai, en Paco té una pregunta. Cadascú, la por és lliure. Per això que rellisca, que ha deixat de relliscar, ja el portava nosaltres, cony, no passa res. Per aquí hi ha en Paco Fiestas, que pregunta... Com, perdó? En Paco Fiestas el coneixes? Que va aparèixer a Crims a la primera temporada? No sé, si és de que difere sobre aquí, igual ho conec. No, és de per aquí, pues doncs no. És molt conegut perquè va aparèixer com a testimoni d'un dels casos. Sí, com sigui, pregunta... Per què en el seu moment la Guàrdia Civil no va denunciar el forense si feia males praxis? És que nosaltres no som els que hem de denunciar, si no sap el jutge. Tu eres el jutge i què vols que et digui jo? Senyoria, a més era una cosa... Se diu Iglesias, aquest senyor. Dius, mira, la Guàrdia Civil, el que fem, mai discutim una ordre d'un superior. Quan anem per el camí, com es diu en castellà, rajamos de Dios y de su madre. Però l'ordre no. I jo mai discutiré una ordre amb el jutge. En públic. En públic i en privat. En privat parles amb ell, però en públic no. I en privat tampoc, per la compte que m'entén. Sobretot, home, sobretot si no tinc raó. I jo crec que les raons que ha donat públicament la CACI, per mi, no són justes. I ho sento molt. M'he trobat dos forenses a Girona l'altre dia i diu, ostres, però que l'ha passat a la CACI. I si parlant, la CACI per mi és un gran home. És un bon amic. Però és un poc rebelde, com es diu en castellà. És un poc rebelde. Bueno, com tots els forenses a Figueres, perquè no en tenen cap. No, totes no. Jo només que parlo dels que conec jo. Jo, quan els detinguts tenen dret a l'assistència d'un metge. Que la demanen perquè li donen qualsevol cosa, que no la necessiten, però tenen dret i el metge ha de venir. Venir a Bardalet, venir a l'hospital sense cap problema. A l'una de la matinada, a les dues, a la que sigui. Venia la casa a les 11 de la nit, follon segur. Ah, perdó, Paco. Que... Follón, no follón, home, aquella... Ostres, doncs, jo dic jo, i ho dic amb tot el respecte. Si no t'agrada una feina, doncs, oye, jo què vols que t'hi digui? Si tu pagues la benzina, doncs, diu, és que el jutge va amb taxi. El jutge, per exemple, no pot tenir una altra feina, s'ha de quedar exclusivament al jutjat. Ell tenia una, no? Ja tenia un altre avantatge, poder treballar al carrer. Per exemple, perquè això és domini públic, l'ha dit ell, l'ha dit ell. I doncs la benzina l'ha de pagar tothom. I més a més, no podia anar a Portbou i l'endemà a reclamar la benzina? De la forma que sigui? Sí. Però bé, no entrem aquí perquè jo aquí, me sembla que està, és una perda de temps. He de demanar perdó, que es veu que he dit Paco Iglesias en lloc de Paco Fiestas. Se'n deu haver trobat la boca, perdó. Paco Fiestas.
Fiestas, bueno, pues perdone, doncs, que perdone aquest senyor. I, no, i pues, pues Paco, senyor Paco, no, perquè, perquè, hombre, si veiem una cosa que jo sé que el jutge no la sap, vale? Doncs sí que de senyoria ha passat això. Com, com el forense, ho podria dir a mi i la seva obligació. Mm-hmm. Però això denunciar una cosa que ja lo sap ell, no té sentit. Per mi, eh? Per mi, eh? No, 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 sí, té lògica. Xavi, alguna pregunta? No, clar, jo tenia... Jo per no hurgar més a la ferida, diguem, del forense, eh? Però, clar, ella es queixa de que no rep les fotos... Bueno, que no va veure les fotos fins 20 anys després. Perquè ell diu que les fotos... diu que les va veure el dia del programa. Pregunta-la, Xavi, pregunta-la al teu company, que estàs aquí, quan han entrat les fotos al jutjat. Clar, però ell diu... Ell diu que éreu vosaltres que li teníeu que haver donat amb ell... No funciona així, no, no funciona així. No, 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 dic, ara... Si hi ha algun explicat... policia, que no està, si hi ha algun jutge, algun policia que no està escoltant, no funciona així, però també en dic, si l'ho han fet així, l'ho han fet perquè no fèiem sempre. No. Ara sempre diu... Bueno, una pregunta, ara te faig una pregunta allò a tu, faig de fiscal jo. Bien. Tu no veus més normal que ells la fan falta... que no es demana ell i a mi. Clar, jo en el programa l'altre dia dilluns el que vam comentar, el lògic seria que les demanés a qui les té, o preguntés qui les pot tenir aquestes fotos. I estan amb el segell d'entrada al jutjat, 4 o 5 dies després. I si són allà, són allà. I si no s'ha vist, ha sigut per acordar de la gana. Bueno, perquè ell donava el cas per tancat, ahir tenia això... No, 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 aquí no se tanca res. Aquí no dic ell, que devia tenir la seva idea i ja està. Ell, a l'anari... Home, ha dit altra cosa també que no és correcta. Ha dit que havíem fet l'informe nostre abans del d'ell. Jo faig el meu informe, no té res a veure amb el d'ell. I més l'ha fet ell abans. L'autòpsia l'ha fet el dia 6 i jo he entregat les fotografies el dia 14. Les dates no enganyen. Ell ha fet l'informe a l'autòpsia en presència del jutge el dia 6. I nosaltres hem entregat les fotografies el dia 14. Com ho vol que... I diu que l'heu fet abans del d'ell. El que passa que em dóna la sensació que ell no se recorda i parla com aquell que no sé, no ho entenc. No l'entenc. Ell també es queixa, diu que quan es demana que torneu a obrir el cas... Vosaltres dieu, la Guàrdia Civil, diu que això és un cas tancat, que és un suïcidi, que aquí no hi ha res. No, no, no. Això és mentida. Nosaltres, per obrir un cas, a més que no som nosaltres que hem d'obrir un cas. Nosaltres, home, nosaltres obrim un cas si veiem que hi ha una forma d'obrir-lo. Perquè no l'obrim nosaltres. Nosaltres demanem al jutge bueno, que se torna a obrir. Però si s'ha dit això, és que no ho entenc. Això en el programa, en Jacint, no sé si ho dic bé, però en el cap al final del programa es diu quan la policia austríaca crec que demana que si la Guàrdia Civil demana per obrir el cas, els investigaran... Ah, sabrem d'Àustria, és altra cosa. Però és vosaltres que dieu que no. Àustria, per què? Per què Àustria? Què motius tenim per anar a Àustria? T'ho li diré a l'altre programa. Ah. Ai, ai, ai. Vale. Sort que és demà el pròxim programa perquè estem obrint melons. Perquè si la CAFI fa cas, perquè el d'Àustria ja ho han publicat, ja ho podeu mirar. Això ja ho puc dir perquè això és el domini públic. Diu que aquesta senyora l'han tapat la boca, aquesta noia, la boca amb una mà. Se l'han tapat la boca, hòsties, estem parlant d'un altre cas, no? I és la primera vegada que se l'ha sentit a un forense. Jo no he fet l'autòpsia, l'Eustec tampoc. Què ha fet l'autòpsia? La Casi. Sí, mira, al final, ja me perdoneu, però quasi he de pensar, has fet l'autòpsia? Diu a l'informe de l'autòpsia, diu dentadura íntegra. Sí. I encara hi era la noia, l'Anna, encara hi era a les neveres, i és quan ve aquella família francesa que deia que la persona que buscaven tenia una funda
a Ullau, i diu, i he anat a mirar allà. No se recordava de fa dos... És que jo no vaig lligant tot. Van els dos o tres dies a fer les fotos amb la seva senyora. Això se fa el dia de l'autor, si és que no ho entenc. Me costa molt d'entendre moltes coses. Què és una equivocació involuntària? Bueno, pot ser. Home, sí, perquè jo no crec que tingui cap interès en muntar merder. Ah, exacte. Pues doncs, que no... Bueno, pues que doncs... Bueno, espereu-vos una cosa. Muntant merder, no. Però mira, el metge forense austriac, diu que al llavi superior, que està la pell una mica abrasiva, i això és quan tapa la boca. Vale? I doncs, ojo al dato. Diu Verdelet, ostres, quan he vist el metge australià, ja m'he donat compte que això és un assassinat, se tapa la boca, no és un suïcidi. Sí. I doncs jo li pregunto, oh. Tu no l'has vist quan has fet l'autòpsia, campió? Clar, això tindria que estar... I saps què penso? I saps què penso, sincerament? Saps què penso? Que el forense austriac és un mentider. Perquè una foto fa 32 anys no pots notar amb la mecànica que hi havia abans que trobes això d'una mà. Penso jo, eh? Aquí vaig a favor de la Cathy. Perquè si no fos així, però ell, de totes formes, això l'havia d'explicar a ell. No de dir, ah, jo quan he vist l'oferència austriac, ostres, ja he canviat per complet. Home, canvia, però. A veure, senyor Lacazzi, vostè està dient que no ha fet l'autòpsia si és així. I això, segurament que pot ser, dic jo, que ho digui ell, que és de la corda, perquè la corda puja. Se li va moure. M'entens? Però, si parla directament, que s'ha tapat o d'allò, ostres. I una cosa molt sorprenent, feu cas del Pi, que no ha, ningú vol parlar del famós Pi. Xavi, i si ens escapem un dia per Bou i anem a buscar el Pi? Pues segurament, però el Pi no és... Anem, jo no sóc el mateix gallego fa 30 anys, fa 2 anys que ara. Sóc una mica més garçonet. Els pins també. Clar, també. Que no reconeixeríem. Però ara vas allà i no l'abraçaràs. Fa 32 anys, això de jo. Perquè jo ho dic perquè jo m'he criat en la casa de pallessos i realment un pi, aquí no, perquè són pins diferents, però un pi a los 32 o 35 anys està per vendre, ja està grassonet, saps? I ja no és el mateix, saps? No. Però jo t'hi dic, per el meu honor, que hem fet una reconstrucció allà i se puja tranquil·lament, home. I la Cathy, és que, ostres, és que em sap greu. No, home, no, és que la gent no va posant com les covalles. La gent, a veure, i un taboret com les pel·lícules, home, serem una mica més serios, una mica més, més d'allò, no per res, per la família. Sí, sí, per respecte i donar la informació veraç, el que hi ha, no més. Ja, i després hem encertat, no hem encertat, que és el que he dit jo a la seva germana. I després ja sortiran més coses que a mi no m'ho quadra. Enrique, hauríem d'anar deixant perquè demà tenim el... Digues. Tu mateix. Sí, perquè la setmana... Bueno, demà hi ha un nou programa, que serà l'últim, que jo, com sempre et dic, si tu vols tornar a venir, m'ho dius i et tornes a passar sense cap problema, i acabem de rematar els dos capítols. Home, jo crec que és el millor, i més a més, jo el que vull, el que a mi m'agrada, és que el que estic molt contentíssim, que ja s'ha identificat la xica, l'Anna, i després que s'acaba això i perquè la família no... Perquè la germana estava molt... Ha sigut una campiona, ha aguantat molt, però és molt fort venir aquí a 1.000 i escaig de quilòmetres, buscar informació de la teua família i el millor que no s'ha adonat d'aquella volia. Vale. No sé si sortirà reflectit. No sortirà. I ja no diré més, perquè a més jo no estic mintint, perquè tot el que hem fet està tot, ho tinc tot gravat. Tot.
No m'han gravat, jo he gravat també. No és cap delit a gravar. No, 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 no. Si demanes permís, no. Si no demanes permís, ja... És del de que dius... Mira. Vale. Enrique, ja parlarem i mirem com ho fem, a veure si vens demà mateix o vens un altre dia. Quan ho vulgueu, home, quan ho vulgueu. Però bé, bueno, jo, i altra cosa, el que vull jo, que no s'emprenya ningú, però les coses s'han de dir pel seu nom, i arriba un moment, si no... Si te fiquen el dit a l'ull i vinga, i vinga, i vinga, i vinga, arriba un moment que dius, home, treu el dit d'aquí, que ja està bé. Pues sí, pues sí. I aquí, mira, nosaltres no som gaire importants, no, no, no et donarem gaire ressò, però almenys tens un lloc on explicar la teva versió completa. No, no, si jo, a mi, Crims, m'han tratat fantàsticament. No suposo. Però hi ha coses que no estic d'acord. I perquè el primer programa que han fet de la senyora Fontecha, l'he explicat a la versió com he explicat ara. Però després això, i si veieu, perquè això és importantíssim, si veu la primera gravació que han fet, que surt a Catalunya Ràdio, és molt diferent aquesta. Ella ha explicat el que havia, però aquí ja volien donar la volta a la truita i havia de ser-hi com ho diuen ells. Que a mi una bona cosa te'n pot tenir raó, no ho sé. Perquè jo ja dic, ningú se me pregunta, l'Anna Ponsí i me diu, has cometit algun error? I diu, no ho sé, pregunta-me tu, dime quin error he comès jo i lo discutim, perquè se pot dir que ho qualsevol. I també altra cosa, quan he dit, l'ho he fet perfectament, jo crec que la Guàrdia Civil, el que hem fet, com s'ha de fer, no hi ha un altre protocol per fer-lo. I aquest protocol ho han fet a rajatabla. Per això volia dir que l'havien fet ben fet. El que hem fet, el que hem fet. El que no hem fet, no, si una cosa no la fas, no la pots qualificar, perquè no t'ha sentit. Bueno, doncs per mi, moltes gràcies. A vostè, senyor Enrique, per favor. Sé que no suporta que li digui de vostè, però en aquesta ocasió li dic... moltíssimes gràcies per venir, per explicar-se. Ja tornarem a parlar a veure de com ho fem la pròxima vegada i donar les gràcies a tots els espectadors que hem tingut, que han fet molts comentaris, moltes preguntes. Xavi, moltíssimes gràcies per venir. Hola. I ens veiem demà, o sigui que tampoc passarà gaire temps, o sigui que fins demà, d'aquí 24 hores més o menys ja tornem a estar aquí. Descanseu, fins demà. Molt bé. Adéu. Moltes gràcies i bona nit a tothom. Moltes gràcies.